Hola, benvinguts i benvingudes a la ciutat a fons. Fa anys, quan Terrassa no tenia la projecció que té actualment, molta gent d'altres poblacions ens coneixia bàsicament pel fet d'haver estudiat a l'escola industrial. Però segurament ni els que venien de fora, ni els mateixos terrassencs, s'esperaven que algun dia Terrassa arribaria a tenir la dimensió universitària que té actualment. Hem de pensar que actualment hi ha entre 9 i 10 mil estudiants que cursen alguna de les 156 titulacions universitàries que s'ofereixen a la nostra ciutat. Avui parlarem d'aquestes i d'altres qüestions amb el senyor Juan Antonio Gallardo, que és regidor d'Universitats i Societat del Coneixement. Senyor Gallardo, gràcies per acceptar la nostra invitació. Hola, encantat d'estar aquí. El senyor Gallardo també és regidor de Presidència, Relacions Internacionals i Premsa i Comunicació. Si els sembla, anem a conèixer una mica més de prop el perfil del nostre convidat d'avui. Juan Antonio Gallardo va tenir inquietuds polítiques des de ben jove. Mogut per l'ideal d'una igualtat d'oportunitats real de tots els ciutadans, va simpatitzar amb el Partit Socialista Popular de Tirno Galván, que més endavant s'acabaria integrant al PSOE, però no es va afiliar al PSC fins al 2004. Enginyer electrònic i industrial, ha estat vinculat durant tota la vida a la Universitat Politècnica de Catalunya. L'any 2011, després de deixar de ser director de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa, va acceptar d'anar a les llistes municipals dels socialistes. Abans ja havia rebut propostes en aquest sentit, però va preferir desestimar-les per no mesclar docència i política. Fent una mirada retrospectiva, considera que Espanya ha avançat notablement vers la igualtat des de la instauració de la democràcia. Tanmateix, constata, molt a desgrat seu, que la crisi econòmica ha estat utilitzada com a pretext per retallar drets socials en una dinàmica que està perjudicant especialment els més febles. Preguntat sobre polítics als que admiri i que no siguin del seu partit, no dubta gens en parlar-nos de Jordi Pujol i d'Adolfo Suárez. Més enllà de les seves idees, creu que van ser grans líders, que van saber ser valents i sincers en moments de grans dificultats. De fet, troba a faltar els lideratges potents que hi va haver durant la transició. De la nostra ciutat diu que el millor és la seva gent, per un cantó pel seu enorme esperit solidari i per l'altre per la seva capacitat emprenedora. Però lamenta que els terrassencs no creguem prou en les nostres capacitats. Un bon exemple d'aquesta poca autoconfiança, diu, és la percepció que tenim de Terrassa com una població sense interès turístic. La realitat recalca desmenteix aquest tòpic, perquè la ciutat figura entre els 20 productes turístics més potents de la nostra província. Senyor Juan Antonio Gallardo, des del punt de vista universitari, per Terrassa, la proximitat de Barcelona és més aviat una oportunitat en la mesura que la capital fa d'esquer, o més aviat és un hàndicap en la mesura que Barcelona tendeix a fagocitar-ho tot? Podríem barrejar els dos arguments. D'una banda, no és negatiu. Si comparem amb ciutats universitàries que estan allunyades, més allunyades de Barcelona, puc dir noms, Podríem parlar de Manresa, d'Igualada, de Vic, de Vilanova. Són ciutats que pateixen molt més que nosaltres perquè estan més lluny de Barcelona. I, per tant, aquell nombre d'estudiants, permeteu-me l'expressió, excedentaris del que és l'àmbit de l'àrea metropolitana de Barcelona, van allà on és més pròxim. Terrassa està propera, és molt pròxima. A més, ara que obrirem el metro de Terrassa, que connecta d'una manera molt còmoda Barcelona i els seus voltants amb el campus universitari, encara serà més còmoda aquesta aproximació. Però també té un inconvenient. Totes aquelles ofertes que han nascut a Terrassa, ofertes universitàries que han estat potents i que han funcionat, des de Barcelona se les volen emportar, i algunes se les han emportat. D'altres estem allà amb el frec a frec continu per evitar que aquestes surtin. Si em permet, un últim exemple, i fa dies el seu director parlava, l'ESCAC, l'Escola de Cinema, que és una bandera internacional que tenim a Terrassa, Barcelona i a Catalunya. Quan va néixer, gràcies a les actuacions, i s'ha de reconèixer, del Josep Maixencs, el primer director, el director que ha tingut molt de temps, Terrassa lluitava i gràcies a ell va aconseguir que ESCAC es quedés a Terrassa. El seu director actual, el Sergi Casamitjana, va fer unes declaracions no fa massa apostant clarament per Terrassa com a seu d'ESCAC. Però aquest fet frec a frec és permanent, quasi bé. I les conseqüències d'aquest frec a frec, quines seran? Més aviat el nombre de titulacions que s'oferiran aniran a més o menys? Com han anat les coses últimament? En aquests darrers any, dos anys, amb el tema de les dificultats econòmiques de finançament per les universitats públiques, jo pertanyo a l'UPC, i l'UPC és un exemple, però n'hi ha d'altres, s'ha dit que es tancarien universitats. En aquell debat i en aquella reflexió que es fa sempre que s'ha de racionalitzar el model universitari de Catalunya i d'Espanya, i s'hauria de racionalitzar. Però què passa? Que Terrassa
estem demostrant una potència gran. La demanda dels nostres estudis és superior a l'oferta. Això vol dir que fem estudis de qualitat i amb un entorn que és propici perquè els estudiants vulguin venir. Per tant, aquesta fortalesa fa que, i això confio i de moment ens mantenim, no perdem titulacions. Però a sobre estem obrint. Ara s'està anunciant ja que al setembre començarem uns nous estudis a Terrassa. Són els estudis de dissenys de videojocs que l'UPC impartirà a l'Escola de Multimèdia i Fotografia, el CITEM. Són nous estudis i, per tant, això augmenta la nostra oferta formativa. Aquests dies s'està celebrant a Barcelona el Saló de l'Ensenyament. Terrassa hi té un estand, al recinte de Montjuïc. Quin és el missatge que es vol transmetre? Primer de tot, això, que Terrassa, com a ciutat universitària, és potent, que té una gran oferta d'estudis, d'una banda, que té una oferta molt potent des del punt de vista de la recerca. No hem d'oblidar que la recerca és un tema important, malgrat les retallades que està patint tot el món de la recerca i de la innovació. A Espanya i a Catalunya, a tots dos llocs. Doncs aquesta oferta la volem mostrar. Nosaltres anem de la mà de les universitats, que tenen els seus propis pavellons o estants dins de la fira, dins de l'ensaló de l'ensenyament. Però Terrassa, com a Terrassa Universitària, que és el nom on s'aplega tot el conjunt d'estudis nostres, hem d'estar allà. Ja portem anys tenint un estant i parlem de tot el conjunt d'estudis. I d'alguna manera recolzem la resta d'universitats. Terrassa s'acaba d'incorporar a la xarxa europea de ciutats universitàries. Què implica això per a la ciutat? Com es traduirà a efectes pràctics? Bé, aquesta xarxa, Eurocities, Té un nom una mica complicat, sí. Euniversities, no? Això, Universities. Eurocities és una cosa diferent. Sí. Universities, perdoneu. Això, aquesta xarxa, en la qual ens acabem d'incorporar, com ha dit, amb el vistiplau del Consell Universitari de Terrassa, aplega a ciutats mitjanes, diguem-ho així. Parla les seves normatives, ciutats fins a 500.000 habitants, mig milió d'habitants, no? Per tant, estem nosaltres en aquest àmbit. I el que vol, d'alguna manera, és, aprofitant que Europa, amb aquesta nova etapa, ara s'estan discutint i s'han aprovat els pressupostos de l'etapa 2014-2020, una de les coses que vol potenciar és el paper de les ciutats dins d'Europa. Els estats membres han tingut fins ara el paper principal, però es pensa que les ciutats són un àmbit que aglutina moltes de les potencialitats d'Europa. No? Doncs dins de la defensa d'aquestes ciutats han sorgit diverses xarxes. Una és aquesta. I aglutina ciutats que tenen universitats i un entorn econòmic i social prou potent. I els busca la col·laboració de la universitat, dels ens locals, econòmics i socials, i evidentment també l'administració, i que aquestes ciutats puguin treballar en xarxa per compartir experiències, compartir idees, i fins i tot per poder promoure iniciatives conjuntes a la Unió Europea. Per tant, treballar en xarxa, com diu el seu nom. Els partits de l'oposició a l'Ajuntament de Terrassa, Convergència i Unió i el Partit Popular, acusen l'actual equip de govern de no saber aprofitar prou les potencialitats que té Terrassa com a ciutat universitària. Creuen que aquesta condició, la d'una ciutat universitària, hauria de ser una eina fonamental per ajudar a sortir de la crisi. Què hi ha de dir? Bueno, jo penso que estan equivocats. És normal que ho digui jo i ara diré per què. Des de fa temps, Terrassa està fent moltes coses en aquest sentit. Fins i tot reconegut fora. Sempre ho diem, i torno a repetir, l'any 2010 el Ministeri de Ciència i Innovació reconeix Terrassa com una de les 10 ciutats de més de 100.000 habitants, una de les 10 de tota Espanya, que va ser distingida amb la distinció, per donar la redundància, Ciutat de la Ciència i la Innovació. Per què? Perquè s'aglutinava el coneixement, el saber que tenim a les universitats, amb la capacitat d'innovar aplegats amb el nostre entorn econòmic i social, empreses, aprofitant allò que deia abans d'aquests grups de recerca importants que tenim. Això ho mantenim. Aquest any 2013 s'ha aprovat, té un nom molt curiós, el repetiré, es diu PAPICIT. És un projecte de recerca d'innovació finançat inicialment per la Generalitat de Catalunya, impulsat des de l'Ajuntament de Terrassa, però que compta amb tots els agents econòmics i socials de la ciutat. Aquest PAPICIT vol sentar les bases de la innovació conjunta, aplegats de tots aquells que a Terrassa tenim coses a dir. Empreses, centres de recerca, universitats i, en aquest cas, ajuntament, administració. Jo penso que estem fent coses. Es podrien fer més coses, possiblement, però mai ens han dit quines. Jo crec que, en aquest cas, l'Ajuntament des fa molts anys, ja amb l'alcalde Rolles, l'alcalde Navarro i amb l'alcalde Ballart, sempre ha donat suport a les universitats. I la universitat és sensible a aquest esforç de l'Ajuntament i treballen plegats amb l'Ajuntament i amb tot el que és la ciutat. Jo crec que estem en la línia de sortir d'aquesta crisi, però no és senzilla. Però jo confio que sí que sortirem
sent una ciutat del coneixement. El ventall de titulacions que s'ofereixen a la nostra ciutat és molt ampli. Hi ha des de titulacions molt tradicionals a sectors estratègics de futur. En el món universitari en general sempre hi ha un debat que va reapareixent, que és el de dir quina mena d'estudis ha d'oferir la universitat. Hem de tenir un criteri utilitarista, és a dir, hem de tenir en compte que hem de crear treballadors que s'incorporin al mercat laboral, al sistema productiu, o no hem de tenir tant en compte aquests criteris d'utilitat, de retorn, perquè si no hi hauria carreres, per exemple, com filosofia o història de l'art, que potser acabarien desapareixent. Quina és la seva posició al respecte? Quin debat que em planteja, eh? És un debat d'un sí. calat enorme, evidentment, però és un debat molt interessant. Aviam, d'una banda, i ara parlo de les universitats públiques, que són aquelles finançades pel sistema públic de pressupostos. Aquí s'ha de buscar objectius, diguem-ne, de tipus social, i quan parlo social vull dir social de benefici de la societat, que això inclou tot el tramat econòmic, evidentment. S'han de fer apostes perquè els estudis universitaris finalment tinguin retorn a la societat. Retorn des del punt de vista de que, d'una banda, les empreses de tota mena que tenim al nostre país gaudeixin d'aquests titulats de formació superior, diguem així, i que puguin desenvolupar la seva feina dins del nostre país. A mi em sap molt greu que en aquest moment molts dels nostres titulats universitaris estan treballant fora d'Espanya. No diré fora de Catalunya, fora d'Espanya. Treballant amb molt d'èxit. I hi ha països que diuen estem gaudint de l'esforç econòmic que ha fet Espanya, Catalunya, formant aquells universitaris, i ara venen al nostre país i donen els seus rendiments. Això no pot ser. Això és el que no hauria de ser. Per tant, aquells titulats haurien de treballar a casa nostra retornant allò que hem invertit. Perquè pensem que un estudiat universitari està pagant, fins fa poc era un 15%, ara està quasi sobre el 25% del cost real dels seus estudis. La resta la posem tots amb els nostres impostos i hem de demanar que, d'alguna manera, tinguem aquell retorn. Només aquests estudis? No, evidentment que no. Aquests s'han de potenciar, s'han de fer estratègies per que tinguin aquest possible retorn dels titulats. Però, evidentment, la universitat genera coneixement, però transmet coneixement. I això no es pot deixar de fer. Aquest coneixement històric, mil·lenari en molts casos, s'ha de continuar transmetent i, per tant, hi ha estudis que sembla que no són rendibles des del punt de vista econòmic, però són rendibles des del punt de vista social. Què passa? Que finalment també és veritat que els estudiants joves, moltes vegades orientats als col·les, les famílies, els diuen fes una carrera que et permeti guanyar-te la vida. Això és discutible, però evidentment jo crec que estudis, a parlar de filosofia, podríem parlar d'altres, mai es podrien deixar de fer a la universitat. No es pot perdre tot aquell llegat de coneixement que tenim des de l'època dels grecs o abans, és evident. Ara bé, posant el mateix pla de vegades uns i altres, jo crec que no hem de defugir, jo personalment no crec, de que la universitat té també un sentit utilitarista, com deia abans, de retorn de l'esforç pressupostari que fa l'Estat, que fa cada comunitat autònoma, que són les que tenen finalment les competències universitàries, aquell esforç pressupostari que es fa a la societat ha de rebre després també un retorn. Ara mateix que un estudiant nostre, jo tinc molts estudiants d'enginyeria que estan treballant a Alemanya, a Anglaterra. A més, l'altre dia parlàvem d'un cas concret. Un estudiant nostre que havia estat treballant aquí a Catalunya dins d'un programa d'aquells de pràctiques en empresa que havia agafat una feina més o menys precària, però finalment se li acaba el contracte i es planteja anar a Anglaterra a fer el que calgui. Fins i tot pensava fer de cambrer. Arriba allà i per una sèrie de circumstàncies té una entrevista amb una empresa d'enginyeria. Els tres dies estava contractat, perquè el van valorar molt positivament. Bueno, és una pena que s'hagi d'anar allà. Però, bueno, sort per ell, però no sort pel país. Això fa reflexionar molt, certament. Fa la sensació que molts joves poden sentir-se estafats, en certa mesura, perquè la societat els ha dit heu d'estudiar carreres, heu de fer postgraus, màsters, heu de saber una pila d'idiomes. Molts d'ells ho han fet. I, en canvi, la recompensa que han obtingut és ben exigua. Vostè comparteix o pot entendre la sensació que poden tenir molts joves en aquest sentit? Sí, ho entenc. Tenim una generació molt ben preparada. I jo crec que la nostra obligació és continuar preparant-la i dient-li a ells que s'han de preparar. El que passa és que jo crec que el frau ve d'una altra manera. Ve perquè tenint empreses al nostre país que funcionen, que podrien funcionar, no troben la via de finançament per tirar endavant. L'accés al crèdit, no? L'accés al crèdit. És que tant que parlem de la societat del coneixement, tenim una part d'aquesta societat del coneixement a les nostres mans. Són gent
jove i no tan jove, perquè hi ha gent que es recicla permanentment, ben formada. Però al món laboral no els hi pot donar cabuda. Jo penso que aquesta és la part de frau col·lectiu que fem. I les polítiques que s'estan fent, des de fa un temps, i ho sento ser crític, però és que és així, no estan recolzant realment, pel molt que de vegades es diu que sí, no estan recolzant les nostres empreses. Les empreses, que hi ha de tot, però moltes d'elles estan fent un esforç enorme. Per una empresa que tingui una cartera de demandes, de pedidos, diguem-ho així, de comandes, i que ha de tancar perquè no té finançament, bueno, això és un tema molt greu. Jo crec que tot plegat estem cometent un frau amb aquesta gent, si és veritat. Entenc la seva preocupació. Estic amb ells molt sovint a la meva feina com a universitari, no? I quan em pregunten de vegades, profe, jo he acabat la carrera ara i tinc la sensació de que no sé res. Sempre dic, no és veritat. Posem per cas, tu ets enginyer electrònic, clar que saps coses, no tot el que has de saber. Però si una empresa treu una oferta de treball i demanda un enginyer electrònic i no un advocat, un arquitecte o no sé què, és perquè la teva formació és la que ells busquen. Després ja t'acabaran de formar. Per tant, surten de la universitat amb una formació adequada per entrar al mercat laboral. Hem de buscar la manera que puguin entrar al mercat laboral. Jo crec que sí, la cosa va per aquí. Recentment, un grup d'investigadors de l'UPC han patentat un producte per impermeabilitzar el paper i el cartró. Aquesta és la via a seguir? Sí. Patentar aquests estudis permet un petit parèntesi. A la universitat, durant molt de temps, després de la LRU, una llei que es va aprovar l'any 83, ha plogut una mica des de llavors, allò va fer un canvi substancial a les universitats espanyoles, va permetre que comencessin a investigar, va fer un canvi substancial, els professors van començar a dedicar-se plenament a la universitat, donaven les seves classes, feien la seva docència i a més van començar a investigar. Allò va permetre que el sistema universitari espanyol, i el català per suposat, augmentés moltíssim la seva presència en entorns científics, a través del que se'n diuen els papers, les publicacions científiques, participació en congressos internacionals, notables, d'importància. Però allò ha portat a un abús d'aquesta situació, on la promoció del professorat només ha passat, o bàsicament ha passat, perquè havies de publicar i no moltes altres coses. I això permetia que tu promocionessis. Això no passa a molts països avançats. Tu has de fer articles, has de treballar en aquesta línia, però alhora has de tenir contacte amb el teu entorn econòmic i social, depèn de les carreres de què parlem, no? Allò que dèiem abans, de fer retorn a la societat. I per tant, aquella via de les patents, d'estudis pràctics, d'innovació lligada a l'empresa, és molt important. Cada cop ha de ser més important. El finançament públic de les universitats està caient. En els darrers 3 anys, a Catalunya ha baixat de l'ordre d'un 20%. L'única alternativa que tenim, aquesta reducció del finançament públic, és buscar finançament privat. I aquesta és la col·laboració. Tu has de donar a les empreses vies d'enriquiment, de fer negoci. Diguem-ho d'una manera clara i directa. Aquest tipus d'estudis de patents que estem parlant permeten que siguem una economia productiva innovadora. Per tant, la universitat, que té grans persones amb gran coneixement, anava a dir grans savis, no, persones amb gran coneixement, han de treballar plegats amb les empreses i buscar objectius d'aquesta manera. Però des del sector dels estudiants, des d'alguns sectors, no tots, consideren que si fem dependre més la universitat del finançament privat, el món privat podrà condicionar massa el món universitari i creuen que això no és bo. El món privat jo crec que ha de condicionar part de la recerca que es faci, no els ensenyaments. Jo aquí també vull posar o vull parlar en favor dels professors de la universitat. Sempre que parlem d'un tema específic, es diu, parlem amb els que saben, amb els experts d'allò, no? Si parlem d'economia, parlem amb un economista, no amb un professor d'electrònica com jo, amb un advocat, seria normal, no? Si parlem del món de la universitat i de l'ensenyament, parlem amb els ensenyants, que són els que una mica sabem d'això, no? No un, sinó amb el conjunt. Per tant, el que és els objectius dels estudis s'han de fixar des de l'àmbit universitari lligat amb les administracions. I aquí les empreses poden dir la seva, però no han de decidir res. Ara bé, en allò, en aquella recerca que es fa, no és que decideixin, sinó que ells, mitjançant les seves aportacions, el seu interès empresarial sí que poden dir coses. Jo trobo a faltar a Espanya que hi hagi una fiscalitat més adequada, de manera que les empreses que reinverteixen en nous coneixements lligats a la universitat tinguin beneficis fiscals. Això ho trobo a faltar. Per tant, seria la part positiva d'aquesta col·laboració. No la veig negativa.
Li formulo una pregunta una mica més frívola. Hi ha molts estudiants, sobretot els que no són de Terrassa, que diuen a Terrassa li falta ambient de campus, li falta oferta d'oci. Sí. A vostè li arriben també aquestes queixes, diguem-ne? Ens arriba, és veritat. Suposo que tenim aquella imatge d'altres ciutats, estil Salamanca, Santiago de Compostela i d'altres, que tenen aquell ambient, sembla més, més festiu, més de tuna, permeteu-me que digui d'aquesta manera, aquí no tenim ni tuna tan sols. Potser sí, però Terrassa, com deia al començament, està molt ben comunicada i fa que molts dels estudiants de fora que venen a Terrassa tornen a casa seva. Per tant, quasi bé estem a prop del seu entorn domèstic i potser això falta perquè hi hagi un ambient nocturn de cap de setmana d'estudiants que resideixen a Terrassa i són de fora de Terrassa i es donés això. Però de tota manera, déu-n'hi-do, tenim un Parc Vallès, tenim un parc de Vallparadís, que és un lloc prou maco, ara tindrem el Festival de Jazz, tenim altres opcions culturals que les podrien gaudir. Però bueno, aquell ambient més o menys idealitzat de les ciutats universitàries que de vegades veiem, igual això sí que ens manca. Però bueno, insisteixo, com a contrapartida, estem tan ben comunicats que els estudiants de fora tornen a casa. Quan es va aprovar el Pla Bolonya, va rebre molta contestació. Ara ja portem un temps d'aplicació, per tant, podem començar a fer alguns balanços. Per exemple, una de les línies de crítica que hi havia era la de que es devaluava el grau en favor del postgrau. Els màsters sempre són més cars, per tant, consideraven que l'ensenyament era més inaccessible. Amb aquest temps que portem d'aplicació del pla, creu que realment aquests mals presagis s'han acabat complint o s'han mitigat d'alguna manera? Com sempre això s'ha d'aprofundir una mica més. Hi ha casos en què això que diu vostè és cert. I a més fins i tot hi ha estudis com medicina, com arquitectura, crec també recordar veterinària i alguna més, que la mateixa Unió Europea deia que els estudis havien de ser un grau més, un màster, tot junt per arribar a tenir les competències, les atribucions professionals que tenien els estudis anteriors de llicenciatura de 5 anys. Però això no és general. És veritat que hi ha estudis de 3 anys que s'han passat a 4, en algun cas una mica forçat, d'altres casos era quasi bé un camí natural, després si vol puc posar exemples, però hi ha llicenciatures que abans es feien en moltes universitats en 25 anys, i hi havia algunes que l'estaven oferint aquelles mateixes llicenciatures en 4 anys. Per tant, això no és del tot cert. Han hagut casos específics que podria ser així, però la gran majoria jo penso que no és cert. No s'ha perdut qualitat. Els nostres estudiants, com deia abans, els nostres titulats, millor dit, tenen treball no només a casa, sinó moltes vegades fora de casa, amb un gran reconeixement professional. Per tant, no crec que sigui així. Hi ha hagut altres problemes, pel fet de tenir graus de 4 anys. Jo era defensor, i continuo sent defensor dels graus de 4 anys. Amb el meu càrrec, quan era vicepresident de la Conferència de Directors d'Enginyeria Tècnica Industrial d'Espanya, m'he mogut per tota Espanya i he participat en molts debats d'aquesta mena, no? Potser perquè jo vinc de les carreres, he estat director del que abans era l'Escola d'Enginyeria Tècnica Industrial de Terrassa, després es va transformar en l'Escola d'Enginyeria. I veiem que pels estudis d'Enginyeria Tècnica era un pas cap endavant, de manera que amb una formació que era prou bona en el seu dia, li mancava una mica més d'estudis fonamentals, més generalistes, que s'han aconseguit. Jo crec que en aquesta nova formació els enginyers de l'àmbit industrial tenen suficient formació. Sí que és veritat que els col·legis professionals continuen amb la seva lluita. Darrerament, ahir o abans d'ahir ha sortit una notícia que un tribunal ha admès que dos estudis de 4 anys que utilitzaven el nom de l'enginyeria industrial, que és un nom reservat pel màster, pel tema d'atribucions professionals, és un tema on els col·legis estan jugant molt fort. És legítim que ho facin, eh? Anulen alguna de les coses que es van fer en el seu dia. Per tant, sempre estem amb aquell debat. Però jo penso que la formació, responent a la seva pregunta original, de vegades ho sento, parlo massa, jo crec que en general la formació de 4 anys és bona, malgrat que no s'han assolit tots els objectius de Bolonya, per qüestions moltes vegades de la reducció pressupostària. Coses que s'havien de fer no s'estan fent. Més pel tema pressupostari que no pas de l'enfocament teòric. Penso jo, perquè l'ensenyament hauria de ser una mica més participatiu per dels estudiants, treballar moltes vegades en grups més reduïts, utilitzant altres mètodes d'ensenyament, i les retallades pressupostàries ho estan impedint de moment. Molt bé, doncs senyor Juan Antonio Gallardo, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i per compartir amb nosaltres les teves reflexions a propòsit del món universitari que s'ha convertit en un dels principals senyals d'identitat també de la nostra ciutat.
Jo me n'alegro molt d'estar aquí i de parlar de la universitat, que és la meva vida, però penso que, com vostè acaba de dir, és una cosa que cada dia ens afecta més a tots. Moltes gràcies. Gràcies i fins una altra ocasió. I a tots vostès, gràcies per la seva atenció.